Fill meu, pots ser el que vulguis. Davant teu s'extén un món infinit de possibilitats. Nen, sigues el que vulguis. Mentre no sigues marica, ni pobre ni bohemi. No et facis pagès de l'Atleti ni del Betis. A hoquei, Marina? A hoquei vols jugar? O posa-lo tu les sabatetes i a ballar? Jordi, juga el que vulguis, però no a jocs de nenes. Te diran que ets un raret, t'has de treure aquestes trenes. Què les porta un futbolista? Amen a les trenetes, sí senyor, ets un artista. Jo sóc un pare modern, fan de tot lo Montessori. Però mon fill amb unicorns no hi juga ni que em mori. Fomentar el joc creatiu, això és de manual. Però una nena d'home aranya. Això no és lo natural. Entorn segur, criança respectuosa. Però te la falda Martí, per favor, quina vergonya. Has de deixar el tractor. Jugueu a les cuinetes. No t'ho deia tu, Arnau, los idia les xiquetes. La creativitat és lo important, sí, però... Poseu-li arracades, home, que és una nena. Sense adonar-me'n, condicionem el joc dels menuts en els nostres prejudicis. Els de gènere són els més numerosos, per uns adults de demà lliures. Joguines lliures. Infants lliures. Ajuntament de Roquetes. Ballarí. Núria, parla-hi tu, este xiquet no està bé. Però si és natural, La meva xiqueta des de sempre tria el rosa i el brilli de manera innata. Nen, tu seràs Lo que jo digui. I au.